Bon dia i benvinguts a aquesta jornada que organitzem aquí al Col·legi de Metges, la guia per millorar el teu web sanitari. Jo sóc el doctor Tolchinski, sóc internista i sóc el secretari de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona. En primer lloc, explicar-vos que des del punt de vista de la pràctica clínica, que és el món d'on jo vinc, jo estic més immers en l'àmbit assistencial que no pas en l'àmbit tecnològic, sempre hem tingut molt clar que tots exercim en un entorn que és la norma praxis i el que és les competències i la deontologia. Tots tenim molt clar això en l'àmbit de l'assistència, però quan fem el salt a l'àmbit digital, doncs probablement hi ha moltes coses que són noves, és un terreny que encara està conquerint-se en funció de l'evolució de les noves tecnologies i per tant sempre anem evolucionant en funció del que la tecnologia ens permet, però hem de tenir molt clar, i això és una de les coses que crec que en aquesta jornada podrem veure, que no tot s'hi val, de que dintre l'àmbit de la relació dels professionals sanitaris i de les institucions sanitàries també hi ha d'haver un marc en el qual ens hem de sentir còmodes i hem de fer sentir segurs els usuaris de les pàgines que les facin servir, però a més tots coneixem que dintre l'àmbit de la relació clínica amb els malalts hi ha unes habilitats comunicatives i aquestes habilitats comunicatives doncs les anem desenvolupant aprenent d'altres persones, aprenent de nosaltres mateixos, de les errades, però la xarxa també, que és un mitjà de comunicació o és una eina de comunicació, és un entorn en el qual també hem d'aprendre aquestes habilitats comunicatives. Crec que el que avui veurem en una primera part són aquestes competències comunicatives de la mà de persones experimentades i que estan al capdavant d'empreses i de pàgines que tenen una trajectòria i que han tingut ja una penetració entre el que és el mercat. Però també veurem tot el que és el marc en el qual ens hem de moure, quines són les recomanacions que fa el col·legi, quin és l'entorn des del punt de vista legal. I també una cosa que no tocarem directament ara, però sí que us vull fer una petita introducció, que és tot el tema de la publicitat en l'àmbit mèdic. Sabeu que fem una jornada a Puigcerdà cada any i aquest tema de la publicitat en l'àmbit de la medicina, en l'àmbit de la relació amb el ciutadà, serà un tema que tractarem de forma directa en aquesta jornada, el 17 de juliol, i que us convidem que us apunteu també en aquesta jornada. No vull acabar aquesta petita introducció i no robaré més temps, perquè el que és important és sentir la gent que sap del que hem de parlar i no el que introdueix. Sense donar el meu agraïment a la gent que ha fet possible la jornada i sobretot molts aspectes dels quals parlarem després, de Web Mèdic Acreditat, que és un dels punts que tocarem a la jornada, al Berenguer Camps, a la Maite Sainé, a l'Òscar Solans i a l'Albert Casassa, a la Beatriz Jiménez i al Javi Marco, que han participat, la gent de Salut en general, que també han donat suport, algunes seccions del col·legi que també han donat assessorament, tècnics del col·legi que han fet possible no només aquesta jornada, sinó molt del funcionament del que intentem tirar endavant, i amb la vostra ajuda segurament ho aconseguirem. I per últim, evidentment, agrair a tots els que heu sacrificat el vostre temps per venir a una jornada com aquesta. Esperem que sigui profitosa per tothom. Gràcies. En primer lloc, parlarà el senyor Rafael Ferreter, que és director creatiu de BioRepublic i professor de l'Escola Universitària de La Salle.